professionals dels nostres centres intervenen en dos vessants. Una vessant que és la d'atendre les donacions, que ja hem explicat una mica abans, i una altra vessant que és la de fer el tractament efectiu. Aquí als nostres centres fem servir el teixit osteotendinós a la cirurgia de reparació ortopèdica i després amb el tractament de cirurgia ocular, concretament amb el trasplantament de còrnies. El tractament amb teixits és una eina d'eficàcia provada que es fa gràcies a les donacions de la població. Forma part de la nostra cartera de serveis a atendre els possibles donants de teixits. Als nostres hospitals tenim un mecanisme pel qual, quan hi ha una defunció, valorem el pacient com a possible donants de teixits i recollim totes les dades necessàries i les transmetem al BCT, que és el nostre centre de referència i de fet l'únic de Catalunya per a aquesta activitat. En cas de que la valoració sigui positiva, els desplacen aquí i fan l'extracció de teixits. Aquesta cadena implica des dels metges fins als administratius i és una cadena complicada i que requereix molta dedicació. El tractament de teixits per la nostra població té dues vessants. Per una part, la part del tractament, que pot representar una milloria molt important per la seva vida, com és recuperar la visió després d'una lesió corneal, i per una altra banda té la vessant de la donació, que és un acte altruista a la qual la població també té dret. La gent té dret a exercir la seva voluntat de donació i nosaltres hem d'atendre'ls a dintre de la nostra cartera de serveis.